Seria complicat això, el Petri. Bona tarda, benvinguts a la Lira. Nosaltres som Somnits, que vol dir Somni, Teatre Solidari, i som un grup resident aquí a la Lira, aquí és el lloc on nosaltres assagem i fem les nostres creacions, etc. Com altres de les altres que també s'havien aquí, Orfeo, etc. Aleshores, aquest espectacle que veureu ara a continuació és un megamix d'una obra de teatre que es diu 8 dones, que després van fer una pel·lícula també 8 dones, molt xula, i aleshores nosaltres la vam agafar, l'obra de teatre, vam agafar la pel·lícula, ho vam desmuntar tot, vam fer una barreja i vam fer coses i treure en altres, i després ho vam tornar a muntar. Espero que s'entengui una mica i que us agradi. Aleshores, nosaltres som teatre solidari, que vol dir que sempre les nostres recaptacions que fem a la taquilla sempre van a alguna causa solidària, coses del barri, com el rebost del barri i altres coses que hem anat fent. L'última vegada, que va ser aquesta mateixa funció que vam fer dues actuacions cap de setmana abans de Nadal, va coincidir amb la Marató de TV3, i llavors vam dir, bueno, la Marató de TV3, no? I aquesta vegada, doncs, aquesta vegada us explicarà la Júlia, que dediquem la recaptació a la investigació sobre l'Uixer B1, que ell us explicarà millor una miqueta més de què va la cosa. També us he de dir que si algú té aquests 10 euros que heu donat, aniran per aquesta investigació, però si teniu ganes i us sobren els diners, que o sobre us passa, no sabeu què fer-ne, doncs aquí a la Lira hem habilitat un número de compte que allà a la sobre de la taula de l'entrada hi ha un carteller que està el número de compte, si voleu podeu fer una fotografia i llavors fer alguna cosa com vulgueu. Moltes gràcies i ara la Júlia us acabarà d'explicar. En primer lloc, en nom de Stay Sign Europe, us volem donar les gràcies per ser aquí aquesta nit, ja que és gràcies al suport que trobem la força i la possibilitat de fer arribar la nostra veu lluny. Stay Sign Europe es gesta fa un any i mig, quan la Bruna, que és la meva neboda, és diagnosticada. El nostre objectiu és clar, és trobar un tractament a la retinosi pigmentària que causa el síndrome d'Usher-Bové. Aquest és un síndrome que té la Bruna i milers de nens arreu de tot el món i que causa que neixin sense audició, sense estabilitat i que tinguin una ràpida i progressiva pèrdua de la visió durant la infància. Els fotoreceptors de la retina perden la capacitat de captar la llum i enviar aquesta informació al cervell i això fa que aquests nens perdin la visió nocturna, després la visió perifèrica i abans de la pubertat acaben cecs. La nostra és una cursa contra el rellotge, la Bruna té ara 2 anys i no hi ha temps a perdre. És per això que us agraïm enormement que sigueu avui aquí, perquè és gràcies al vostre suport que podem... És gràcies al vostre suport que podem fer arribar la nostra veu. Us demaneu que en la mesura del possible, si podeu fer arribar la història de la Bruna i els nostres objectius, curar la ceguesa en el síndrome d'Usher. Donar les gràcies sobretot a Somnits Teatre i a la Lira per fer possible que aquesta nit siguem tots aquí i esperem que gaudiu de la funció. Gràcies. Procedim?
també, estimada. Fa un temps espantós. Sí, ha vingut la nostra Susan. Em presento la Luisa, és la nova minyona. Bon dia, Luis. Bon dia, senyoreta. Espero que la senyoreta hagi tingut un bon viatge. Bon dia, què tal? M'has quedat cansada, com estàs? Ho dirà sempre igual, tinc taquicàrdia. Salut, senyora, salut, sister. M'has portat un regal de Nadal? Sí, ho pot fer. Ostres, no t'has tancat el cap. Pareu! Correu tant. Va, tornem a començar. Iaia. Susan, estimada. Que estaves dormint? Que estàs cansada? Descansava una miqueta. Ai, estic tan contenta de veure't per Nadal. Jo també, estimada. Què fan les cames? Oh, què vols que et digui? On no es pot fer bé? Mira, em fa mal les cames, em fa mal els genolls i vull una cadira de rodes. I la teva mare no me vol comprar. Oh, va, iaia. Sí, no saps el que és estar tot el dia, aquesta cadira. Això no és el pitjor. És que a mi em sap greu ser una càrrega. Per aquí se'n parla. Ah, va, no pensis en això. Ja saps que aquí ens estimem molt. Sí. A més, és important que una família estigui unida. Fa un temps espantós. Oh, mira, ha vingut la nostra Susan. Està preciosa, oi? Oi, sí. Està com una núvia, a punt de casar-se. Ui, àvia, no corris tant. Ui, veuràs quan et vegi el teu pare. Ja no ho he avisat? No, ha dit que no el despertéssim. Com? A aquestes hores i encara dorm el pare? Ui, és que ha treballat molt aquesta nit a la seva habitació. Ah. Que n'és de bo tornar a casa. La meva vella i estimada caseta. La meva vella i estimada caseta. Amb tota la neu que ha caigut, sembla que estiguem a Sibèria. Incomunicats de la resta del món. És per morir-se d'avorriment. Encara no, que tenim el telèfon i el cotxe. Em presento la Luis, que és la nova minyona. Bon dia, Luis. Bon dia, senyoreta. Espero que la senyoreta hagi tingut un bon viatge. Sí, molt bo, malgrat tota aquesta neu. Senyora, com vol que vagi a despertar el senyor? Encara no. On vol descansar? Si va dir que no el despertéssim? Vol alguna cosa més, la senyora? No, gràcies, Luis. D'on ha sortit aquesta noia? No ho sé, em sembla que és de per aquí. És una pena, n'estic encantada. Trobar algú que accepti quedar-se aquí tancada tot l'hivern és una sort per a nosaltres. Bon dia, què tal, Agustín? Fas cara de cansada. Com estàs? Sempre igual. Pateixo del cor, tinc taquicàrdia. Ah, que tens taquicàrdia, eh? Sí, tu diràs amb tota aquesta neu. I tu què? Ja has tornat? Ja t'han fet fora del col·legi? No, res d'això. He vingut a passar les festes. A més, he fet molt bones notes. Ah, sí, els teus informes. La teva mare ja ens ha ensenyat els teus informes. Esclar que uns informes sempre es poden maquillar, no? Retocar una miqueta. Va, ja està bé, eh? Què? No siguis tan antipàtica. Però si només li pregunto si s'ha portat bé i si ha estudiat molt o què? No passa res, àvia. Clar que pots preguntar, tieta, ja t'ho dic, tot va bé. Almenys n'hi ha una que està contenta amb la seva sort. Què ho dius per mi, això? No, m'agrada veure la meva filla feliç. Això és tot. Això és tot. Va, no comenceu, eh? Filles meves, la teva germana ens ha acollit aquí de tot cor. És ben bé que no estem a casa nostra, però, dona, és per agrair-li, eh? Per agrair-li què? Gràcies a ella res, gràcies a en Marcel, gràcies al teu pare, Susan, que ens aprecia pel que valem i que sap apreciar a una senyora gran i malalta com la teva àvia i a una dona recta i virtuosa com jo. Gràcies a en Marcel. Gràcies a tots dos. Va, tieta Agustín,
així. No ens vulguis fer pena. Aquí tothom s'estima. A més, és important que la família estigui unida, siguin quins siguin els seus defectes. Els brioixos. Ai, brioixos calents! I jo només puc menjar torrades. Sí, com tothom, tots mengem torrades. Aquests brioixos són el regal personal per la meva Susan, que ha vingut a casa. Oh, gràcies, àvia! Tieta, si en vols algun... Ai, sí, porta. Vull dir gràcies. Crec que tinc una mica de xocolata a la meva habitació. Haig de buscar-la. Els brioixos sempre són millors amb una miqueta de xocolata. És com una criatura, eh? La teva mare es porta molt bé aguantant-li totes les seves petites manies, sense enfadar-s'hi. D'això en dius manies. Jo en dic insolències, mama. Em provoca constantment. Dona, ja que no para de dir. El papa és un home adorable. Ai, sí. Sempre està mentint. Sempre està de bon humor. Això que els negocis no li van només voldria. Ui, no? Sembla que estàs més ben informada que jo sobre els neguits del Marcel. No, per casualitat. Jo ni tan sols sé si entenc. Per casualitat, eh? No, em sembla bé. Jo tinc els meus problemes, ell té els seus, i no en parlem mai. És millor així. Sí, és que jo li vaig dir per vendre les meves accions. I ell em va explicar alguna cosa. Així te les has venut, les accions. No, en Marcel m'ha dit que no, com esperés. Guarda-te-les, tens raó. No se sap mai. Quan em van encarregar de fer aquest muntatge, vaig pensar que això no es podia aguantar per enlloc. França, anys 60 del segle passat, 7 dones i un home tancats en una casa. Però, qui mana. També us he de confessar que a mi, això de fer de director, em cridava l'atenció. Estic fart d'obeir. I vaig pensar, a veure què tal això de mana. El primer programa, d'on traiem les dones. Poso un anunci al tauler i començo a fer els interrogatoris. Vull dir, les entrevistes. Bé, els càstings. Em pots explicar una mica per què vols fer teatre? Jo? Sí. Deixa'm falta plomes, que és el meu. Hola a tots. Jo vull dir-vos per què m'he presentat al càsting. Jo m'he presentat en aquest càsting perquè de petita ja m'agradava fer teatre. Ui, molt. Jo vull ser artista. Però artista de revista, d'aquelles que van lluentes, amb plomes, que canten, que ballen, que pugen escales i baixen. Ja us he reconegut, amics que m'heu vingut a veure, ja us he reconegut, i amb l'amistat puc creure. Jo és que ja m'hi veia. Jo em veia davant l'escenari, i fent so, i cantant, i ballant. No va poder ser. A casa meva, als meus pares no li agradava que la nena fos artista. No, la nena ha d'estudiar. I a la nena estudiar no li agradava. I llavors em van dir, doncs mira, dues opcions. O estudies o t'agrades. I com que a mi estudiar no m'agradava, doncs mira, vaig aprendre l'ofici de perruquera. M'ho passava molt bé, allà continuant la senyora, una onda, un cargol, els monyos, bé, ens ho passàvem, però d'allò més bé. Explicaven acudits, explicaven coses, però jo sempre tenia la raó que de quan no li agrada el teatre, té aquest poquet a dintre de dir, si puc fer teatre. I em vaig assabentar que aquí al poble, a Sant Andreu, hi havia un grup de teatre, i dic, doncs m'hi apunto. Mira, va ser la solució. Vaig apuntar teatre d'aficionat. No era teatre
aficionat. Però bueno, ens ho passàvem bé. Els que feien bolos, anàvem voltant pel món, i van passant els anys, i clar, ara ja m'he jubilat. I ara, doncs, penso, vaig llegint aquí, que feien un càsting, i calla, igual m'agafen, i mira, i puc anar a fer teatre professional. Jo ja sé que de noia jove no puc fer. No, però una iaia sempre es troba una iaia, una minyona gran, una senyora d'aquelles de companyia. Però vaig dir, sí, m'hi presento. Que em surto i m'aproven. Estupendo. Que no vaig dir adéu. Perdoneu, no he dit com em dic, oi? Em dic Lali Ivan, per servir-los. I per servir-los vostès. Molt bé. Tu faràs la iaia. Seu allà. Mira, a veure. Salut, senyores! Salut, sister! M'has portat un regal de Nadal? Sí, bombons. Ostres, no t'has trencat el cap. Ai, em pensava que als 16 anys a tothom li agraden les bombons. 16 anys, als 16 anys em faré 17 a l'abril. Ui, sí, ja veig que estàs en plena forma, Tu també? T'has engreixat una mica, oi? No, vols dir? No, deu ser aquest vestit. Encara no s'ha despertat el papa? Quin gàndol, anem a fotre fora del llit. Nena, no es parla així d'un pare, Una mica de respecte. Oh, però si jo respecto el pare, a la meva manera, i sobretot l'admiro. Ai, aquí ve, la més guapa. Em estic molt empipada. I es pot saber per què, senyora baronessa? Home, t'has deixat el llum encès fins no sé quina hora i no he pogut dormir en tota la nit. Segur que devies estar llegint algun dels teus llibres abominables. Quins llibres abominables? La tieta Austin anomena llibres abominables a les novel·les policíaques, d'espies, d'aventures... Són per la teva edat. No són per la teva edat. Puc anar a despertar el senyor? Sí, esclar. Quina sort que té de poder dormir amb el soroll que feu. Llegir no fa mal a ningú, però anar de nit 5 cops al bany, això sí, que desperta els veïns. He estat jo, ho sento. Estàs malalta? No podia dormir i he anat a beure aigua. Ho sento. No passa res. Què són aquests crits? Luis? Senyor, el senyor és mort. El senyor és mort. Ha estat a ple de sang. S'ha arruïnat i s'ha suïcidat. No s'ha suïcidat. Ho he vist ben clar. El senyor està estirat al llit, vaig avall. Ell sempre dorm d'aquesta manera. I tenia un coixí sobre el cap i l'he cridat, però no s'ha mogut i he aixecat el coixí. Ai, quin horror. Tenia un tret al clatell i tot està ple de sang. Mama! Filla meva. Oi, espectacle per aquesta criatura, Déu meu. I amb lo nerviosa que és. Cal trucar a la policia. Sí, ja no he esperat massa. Han tallat els seus telèfons. Jo vull fer el pare. El pare no hi surt. Es parla d'ell tota l'estona, però no hi surt. Ah, no? Doncs jo vull participar. Vostè vol lligar, no? Però què dius? Sol que vull fer teatre. Per això som aquí, no? I no em parlis de vostè. Qui hereta els béns del papà? Jo. Vull dir, nosaltres. Caldria avisar la germana del papa. La germana de ton pare. Aquesta dona no posa mai els peus dins d'aquesta casa. Oh, però necessitem ajuda. Va, agafa el cotxe, que vinc. Vés. Senyora, no podem deixar el senyor tot sol. Si m'ho permet, pujaré. I si si encara hi és? Sí, pot ser que encara estigui per aquí, aquest home. Un home? Per què un home? Per què no una dona? Seràs poca vergonya. Que potser ens estàs acusant? Quan es té la consciència tranquil·la. Perquè tu no hi tens, oi? Més que tu, segur. Ah, sí? I com és que has anat aquesta nit 5 vegades al lavabo per beure? Però si no ho saps, nena, estic malalta. Pateixo del cor. Filla, vés a prendre les pastilles i calma't. Això,
Les pastilles. Molt bé, vaig a prendre les pastilles i em prendré tota la capsa i així us deixaré tranquils una vegada. Déu meu, aquesta no em fan mal. És un miracle de Nadal. El meu pare era advocat i em va fer estudiar la carrera de dret. Al cas de la meva mare li agradava molt la música. Teníem una llotja al Liceu i de petit em van portar al conservatori. Soc músic? Bé, músic aficionat. El que jo vull és ser actor. Actor? Vaja, ara tothom vol ser actor. Música has dit, oi? Val. Pots assajar dimarts i dijous a 10 a 12? Lluís, des de quan serveixes en aquesta casa exactament? Per què m'ho pregunta, això? El Lluís és aquí des de l'octubre. Tinc bones referències. He dormit malament aquesta nit. Tenia un pressentiment ahir. El senyor feia mala cara quan li vaig portar la tisana. Et va demanar una tisana? Sí, cap a mitjanit. No em bevia mai de tisana. Em va cridar, em va demanar una tila i vaig baixar a fer-la. Després li vaig portar. I et vas quedar gaire a l'habitació del meu pare? No, vaig tornar a marxar de seguida. Ah, sí? I com és que no he vist la safata de tisana a l'habitació? David, la teva germana no em va fer cas. Es va prendre tota la capsa de pastilles. Per agrair-li al Marcel, que anirés a acollir, li vaig poder donar les accions aquelles que em va deixar el teu avi, el coronel. I no les va voler, les va refusar. Em va dir, guarda-se-les. Aquests diners no ens salvaran de la bancarrota. I llavors què vas fer? Llavors, pues, me les vaig guardar, però no gaire temps, no perquè... Perquè me les han robat. Que te les han robat? Fa 2 dies que me les han robat. Sí. Em van posar droga en el porto. Jo prenc una copeta de porto després de sopar perquè em fa pair. I em va bé pel dolor. I em van robar les accions algú que sabia on era l'amagatall. Sota el coixí. Què dius? Tu també ho saps? Home, ja ho sap tothom. Tothom! Allà les accions. Ai, colla de lladres! Assassins! Que sou uns lladres, tots, homes! Que sou uns lladres! No està bé, home! Mama, quan vas donar el cap? El cap? On tinc el cap? L'àvia. L'àvia m'ha dit que fa 2 nits li han robat les accions. Ai, les accions! Ai, mentidera! Això és que te les has venudes i no pots donar la meva part! Vull la meva part! Exigeixo la meva part! Pues ya estoy aquí. ¿Qué es lo que tiene café? ¿Qué es lo que tiene café? Que aquí un papel maduras. Ah, espera, que me presento, es que no sabe quién soy. Yo soy la Vane. ¿Que no? La Vane, tío, la Vane, la del piercing, ¿no? Buah. Pues tú pregunta por aquí, que por aquí todo el mundo me conoce bien. Pues no me ha abierto puertas el piercing, mira. Mira, yo te voy contando. Tú yo, visca que propere, per això no t'ha de preocupar, que tu me llamas padre aquí y yo, pam, aquí, como un rayo. I jo vinc d'una família que sempre aconsegueix tot el que se proposa. Però sempre, Que el meu pare vol muntar un negoci, pam, pues lo munta. La meva mare vol fer un viatge, pam, pues lo fa. Que el meu germà no vol anar a la presó, pues no va, ja està. Pues ja vull fer teatre. Contigo. Sí. I se'm dona bé, Jo una vegada vaig fer de Cenicienta.
En una hora del centro, tío, está espectacular. Pues yo qué hacer, Pedro. Espera, que me ha gustado el tema este. Venga, enróllate un poquito. Y así me da un papel guapo, te enseño el piercing. Tu faràs la Augustine. Es diu Augustine en francès, no Augustine en anglès. Us penseu que us detesto, però no és veritat. Jo us estimo. Jo estimo tothom, però ningú entén la meva manera d'estimar. I penseu que no. Igual que el ribot que ningú no es veu, acabes de ser inagrat. Catrín, no siguis dolenta amb la Molt teva bé. criada. Molt bé, no diré res, eh? No diré res, no diré que la Gavi demanava diners constantment al Marcel. No ho diré, i no diré si se'ls gastava perquè se'ls gastava, ni amb qui se'ls gastava, ni Tinc una mala notícia. El cotxe no s'engega. Oh. Han tallat tots els fils del motor. Han tallat? Qui ha tallat? Sí, no? Jo. No res, senyora. Només era una pregunta. En el primer interrogatori de la policia em veuré obligada a dir que es puja molt sovint per les nits, estimada. I que tothom ho sap. En el primer interrogatori de la policia, senyora, em veuré obligada a dir que vostè surt molt sovint per les nits i que tothom ho ignora. Hi ha lleis contra els falsos testimonis. També hi ha lleis per heretar. Què vol dir? Ho sap perfectament. A qui aprofita el crim? No t'entenc. Esclar, la persona que hereta els béns de l'assassinat per força és l'assassí. Ho diuen totes les novel·les policíaques. Calla. Faries millor d'estudiar geografia. Ai, és la primera vegada que t'ocupes dels seus estudis. A veure, la següent. Passa, passa. Un momentito. A la buena de Dios. Me llamo Hortensia, pero todo el mundo me llama Sororte. No porque suene más fashion, que también. Es porque soy monja. No lo hubieran dicho. Soy de Cabeza Bellosa de la Calzada, un pueblito precioso de la provincia de Salamanca. Salamanca. Salamanca, tierra mía, ¡ay, qué gracia y sabiduría! ¡Cuánto te quiero, mi Salamanca! Ay, disculpe, es que la emoción me embarga cuando hablo de mi tierra. Uy, y con muchas otras cosas. Por eso soy tan buena monja, alegre, devota, pasional. Hasta donde se me permite, claro. El padre Avelino ya me lo dice. Frena, Hortensia, frena que me pierdes. Yo no entiendo mucho esto del freno. Hasta que noto que me aprieta el muslo. Y entiendo que también lo embarga la emoción. Y que a su edad no es bueno. Pero yo le dejo. Porque creo en el padre Avelino como creo en Dios. Por sentir el aliento de su cariño y su mano invisible e intangible que me trae y me lleva y me estruja. Bueno, la del padre Avelino no es tan intangible. Pero al fin y al cabo no deja de ser la mano de Dios en la tierra hoy. Perdón, que se me va el santo al cielo. En fin, que estando yo de vacaciones en un pueblecito cercano al mío que se llama Dios le guarde, pues sentí la llamada del Señor para no oír la verdad llamándose así el pueblo. Mi madre me dijo que el Señor me necesitaba de monja de clausura, pero lo entendió mal. El Señor lo que me dijo es que me necesitaba para limpiar la basura de las almas del mundo. Y
me dije, pues venga, Hortensia, lleva tu saber hacer y tu buena obra por esos mundos de Dios y como... Mal me está diciendo, pero entre mis virtudes está el buen quehacer con las lenguas. Con los idiomas me refiero, hombre. Y me dije, pues vente para Cataluña y ya soy aquí. Y aquí he encontrado el lugar idóneo para llevar a cabo mi pasión y mi labor, porque aquí aúno mis dos trabajos. Limpiar y guiar almas descarriadas. Y esto lo digo con la boca pequeña porque es un poco pecaminosillo. ¡Actuar! Si me viera el padre Amelino. En fin, porque se han fijado en el trabajo que voy a tener en este grupo de teatro. Hay una vieja que dice que quiere llevar plumas, como si fuera una gallina. Y una niña que dice que lleva pendientes, pero no en la oreja. ¡Madre mía! En fin, que aquí voy a estar la mar de bien. Y si además, pues no sé, me da algún papelillo que pueda darme la posibilidad de enseñar mi lado más salvaje, que lo tengo, Ay, no sé, de azafata, o de hada madrina, que despiporre. Disculpe. En fin, que aquí estoy, para servirle a usted y a Dios. Mare de Déu. Gástame los labios, que no quede ni un espacio, que se ven también despacio. Gástame los labios, que se erice el corazón, que se detenga la razón. Tenía la manía de decir te quiero, siempre antes de tiempo, en cualquier lugar. Tenía unas piernas infinitas, siempre abiertas a las visitas, y unos labios sellados que no se dejaban besar. Tenía un corazón blindado, un cuerpo demasiado sano y un amor sin estrenar. Esa noche rompió la regla básica y me besó, caí en su cama. Tu cama siento para no dormir, le dije que eso del amor te lo enseño yo. Gástame los labios, que no quede ni un espacio, que se den también despacio. Gástame los labios, que se erice el corazón, que se detenga la razón. Tenía la manía de ir cargadita de medicina, sin receta, de esas que no vienen envueltas, no. Tenía mil leyendas tatuadas a su alrededor. En la calle del rumor murió una vez y otra resucitó. Y perdida entre sus rincones, en los peajes de los licores yo la encontré. Hay amores que matan amores, entre amores que nunca abrirán sus alas. Gástame los labios, le dije que eso del amor te lo enseño yo. Gástame los labios, que no quede ni un espacio, que se venga bien despacio. Gástame los labios, que se erice el corazón, que se detenga la razón. Siempre fue la tercera de alguna otra mitad, siempre conduciendo por vías sin asfaltar. En el bazar de los perdidos ahí chocamos, su corazón tartamudeaba por un amor sin estrenar. Gástame los labios, que
que no quede ni un espacio, que se me cambie en espacio, gástame los labios, que se deslice el corazón, que se detenga la razón. Senyores, les meves disculpes. No m'hauria atrevit mai a venir aquí, a casa del meu germà, sense haver estat convidada. I menys amb aquest temps que fa, però... Potser semblaré ridícula, però he rebut una trucada. Fa una hora. Una broma de mal gust, sens dubte. Una veu m'ha dit: vingui de pressa, el seu germà ha estat assassinat. I han penjat. Aleshores he trucat aquí, però deveu tenir el telèfon espatllat i... Aleshores he tingut un tal fred de por i... El forner m'ha deixat aquí, a la carretera, però... Per què em miren totes així? És una broma, oi? Marcel? Marcel? Per què està tancada la porta de l'habitació del meu germà? Com sap que és aquesta la seva habitació si mai ha estat aquí? Perquè totes miraven fixament aquesta porta. Marcel! Marcel, soc al carrer! Obre'm la porta! Marcel, soc aquí! Ai, Marcel! per favor, no cridi, li prego. En Marcel és mort. És veritat? Un tret al clatell. Bé, suposo que entendrà que, tal com ha arribat aquí, li haurem de fer algunes preguntes. Ho deixi'm, sisplau. Ha reconegut la veu de la trucada? No, ha parlat molt poc. Una veu d'home, segur. No. De dona. I digues, quan va ser l'última vegada que vas veure el meu pare? Estàvem enfadats. Ho saps perfectament. No em diguis que mai no us veieu perquè no m'ho creuré pas. Esclar que sí. Ens havíem trobat un parell de vegades al poble, per casualitat. El meu pare i el teu pare m'estimaven molt. I patia perquè vosaltres no em deixàveu venir aquí, a casa vostra. En tot cas, ara sí que hi és a casa seva. Sí. En tot cas, aquesta misteriosa trucada ha fet que ens coneguem. I no tinc altre remei que sospitar de totes, d'entrada i per principi. Bé, ja n'hi ha prou, Miri, jo sóc la sogra de Marcel i aquesta és la meva filla Agustina. El seu germà, el meu gendre, ens havia acollit. Així que vostè és l'Agustí? Tenia curiositat per conèixer-la, perquè estem subscrites al mateix club de lectura. Com? Tu estàs subscrit en un club de lectura? Si pensava que no t'agradava llegir. Perdona, potser no ho hauria d'haver dit, això. No passa res. Jo estic subscrita, sí, però no agafo mai res. Ah, no? No. Doncs la secretària del club és una mica bocamolla. M'ha dit que vostè agafa almenys 5 llibres per setmana i que tot són novel·les d'amor. Vostè es confon. Podria ser. En tot cas, fa 8 dies va llegir La gòndola dels amants, no? La gòndola dels amants? No ho sé, no. Vaig agafar aquest llibre just darrere seu. Quina casualitat, oi? O potser no. I bingo, entre les pàgines del llibre vaig trobar una cosa que li pertanyia. Doncs si va trobar una cosa que li pertany, li torna i ja està. Vaig trobar l'esborrany d'una carta que escrivia al meu germà. El pare? I escrivies meravelles cada dia? Però s'ho està inventant, que no ho veus? M'ho estic inventant? De cap manera. Jo ho conservo tot. És un costum.
molt antic que tinc. Estimat Marcel, perdona per haver-li fet aquella escena a la mama davant teu a propòsit de les accions. Em vaig veure obligada a reclamar la meva part perquè ella no sospités de l'excessiu interès que em desperta. Si només de mi hagués depès, jo te les hauria donat. Sàpigues que sóc capaç de tot per evitar-te preocupacions, però per a burlar-te de mi amb la Gavi? Et passo aquesta carta per sota la porta i t'abraço afectuosament. Signat? Oh, sí. Més bé. Jo no l'estimava, no l'havia estimat mai. No, i a més tenia moltes amiguetes que havia de fer jo. Donar-li les meves accions perquè les anés repartint amb les seves amants. Ah, no. Mireu-la. Mira-la. Aquest somriure maliciós. És ben bé que som de la mateixa família. Ui, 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 ui. Amenaces? Un mòbil d'assassinat i amenaces. És massa per una sola persona. Jo no he pogut matar-lo. Perquè, a més, no m'he mogut de la meva habitació en tota la nit. Perdoni, ara 5 vegades al bany. Bany, quin bany? Ai, filla meva. Mira, deixa'm. Lluís, vas veure algú al pare ahir vespre? No, quan li vaig pujar a la tisana el senyor estava sol. No t'has trobat amb ningú? Sí, la senyoreta Agustín. Vaja, tieta Agustín, tu ens havies dit que no t'havies trobat amb ningú? Bé, sí, n'havia oblidat, he anat a beure aigua. Tu rondaves l'habitació del Marcel. Què va passar? Mama, tu sabries si no dormíssiu en habitacions separades. Que et jutgin els teus propis fills. És horrorós. És per això que jo no n'he tingut. Potser perquè mai cap home havia demanat que sigui la mare dels seus fills. Hola. De la guarda. Va, doncs... jo vinc de bosc. Vull dir que he vist que el bosc, que des de que vaig néixer al Max, que poc he sortit de muntanya jo. De fet, es pot dir que avui és el meu primer dia a la gran ciutat. A la civilització. Al mas on visc n'hi diuen apel·lació. Ai, és veritat, perdó. Em dic Sió, reencarnació. És que sempre penso que tothom ja sap com em dic, com que també a tothom se n'hi diu de Sió. Sí, totes les dones de la família sempre s'han dit Sió. La mama Assumpció, Sió. L'àvia Concepció, Sió. La besàvia Sacrificació, Sió. La rebesàvia Il·lustració, Sió. I així, totes. No ho sé, per tradició... Fins i tot. La meva germana petita també se n'hi diu de Sió. I això que quan va néixer, el pare es va posar ben ferreny que no se n'hi diria pas. Com si el sentís. Aquesta nena no se'n dirà pas de Sió. Ja n'hi ha prou amb aquesta fixació. Us falta imaginació. Aquesta nena es dirà Estel. És la meva decisió. Ui, i l'Anna, que nena de morrialar. Li mam amb cabells. Estel, m'agrada molt aquest nom. Estel, de constel·lació, d'inversió. I aquí es va acabar la discussió. De fet, jo sempre havia cregut que totes les dones se n'hi deien de Sió, fins que no vaig començar l'escolarització, la iniciació de la meva instrucció, on vaig rebre formació, i també alguna decepció va ser la meva salvació. No per manca d'ambició, que jo tinc confirmació de capacitació. I vaig fer una oposició d'especialització. Mig per obligació, sí, però bona presentació, excel·lent pronunciació, però vaig fallar en l'accentuació. Mala puntuació. No m'agrada la imposició, ni la manipulació, ni la coacció, ni la humiliació, ni la vexació, ni la submissió, ni la intimidació. Ai, la improvisació, perdó. Doncs, no sé. Vol que li canti una canció? No, perdó, que no tinc bona entonació. Entonació. Diversió.
extracció, inundació, aberració, inflamació, amputació, extirpació, perforació, extremació, incineració, cremació, corrupció, privatització, especulació, població, indignació, sublevació, revolució, excitació, penetració, fornicació, fecundació, castració, independència, independització... Bé, doncs acció que no ficció, quan comencem. Que funció? Llavors, mentre que no es demostri el contrari, Lluís, tu vas ser l'última que va veure en Marcel. Però això és molt greu. Em poden acusar d'assassinat? Sense cap dubte. No vull mal de cap. Ho sento, senyoreta Pierret, però no em queda un altre remei. Ja m'ho pensava. Doncs que quan vaig pujar a l'habitació del senyor, la seva germana era amb ell. Pierret, què vas anar a fer ahir la nit a l'habitació del meu marit? Doncs volia xerrar una estona. Em sentia trista i deprimida. I per què va posar de to la conversa? Per què va pujar a veure? Us vau barallar. No, al contrari, estàvem rient. Vam estar xerrant una estona i al cap de poc temps vaig marxar. Sí, això és veritat, ho puc jurar. Vaig veure la senyoreta Pierret passar per davant de la finestra de la cuina. I no et va dir res? Escolti'm, us ho explicaré tot i així et deixaran tranquil·la. Al marxar, la senyoreta Pierret m'ha demanat que no li digués a ningú sobre la seva visita. I m'ha donat 10.000 francs. I ara me'n penedeixo. Poca vergonya. Com? Vaja. Au, va, deixa'm-ho dir. No és cap secret que te'n vas al llit amb mig poble. Llavors, dormim totes dues amb els mateixos? I ja que vostè menteix per ficar-me en problemes, diré per què m'ha donat 10.000 francs. Perquè quan he entrat a l'habitació del senyor ja estava dient: si no em dones aquests diners, et mato. És mentida. Li he dit, em mato. No, et mato. Ai, pobre Lluís. Sigui com sigui, la teva paraula no val res. Només ets una minyona. Pobre Pierret. Sigui com sigui, la teva paraula no val res. Només ets una puta. Ja n'hi ha prou, eh? Ja n'estic farta d'aquesta comèdia. Me'n vaig a l'entregovent a parar el primer cotxe que passi. Sí. No. Vale. Teatre, Jo no sé si n'he fet mai de teatre. Ara que ho penso, és això que t'aprens un text i després el dius, No, em sembla que no l'he fet mai. I no sé si ho sabré fer bé, tampoc. Perquè vosaltres ho feu bé. Bueno, és que jo no us he vist mai. Sí, no. Vale. Assageu els dimarts i dijous. Vale, jo ara no sé si podré venir tots els dies. Ho he de mirar. No sé. De 10 a 12. Clar, és que... No sé si podré venir tots els dies. I... És que a mi sempre m'han dit: prova les coses, no? I he vist un cartell a baix que posava càsting. I no sé, he pujat les escales. I estic aquí. I la veritat és que no sé què més vols que t'expliqui. Ja està. D'acord. Tu faràs la Zuzon. Zuzon, en francès. Està estudiant a Londres i torna a casa per passar les vacances de Nadal. Susan? No ho sé, No podria ser Susan? És que m'agrada molt la cançó. Susan? Sí, no sé. Te la saps? Pot ser una cançó per cada dona? Bona idea.
Però Susan serà per la teva mare. Tu en tindràs una altra. Que un bon Déu et protegeixi, s'acompleixi el teu desig, sàpigues ajudar els altres i deixar-te fer feliç. Que arribis a les estrelles per l'escala que et vas fent, sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. Que les mans mai no et tremolin i els teus peus siguin lleugers, i que mentre els vents canvien disperps els fonaments, guarda sempre el cor alegre i cançons per fer content. Sigues jove per sempre més. Sigues jove per sempre més. Llavors, tindràs un fill? Sí. I com és el teu xicot? S'assembla al pare? No. És alt, ros, amb els ulls verds. Apa, nena, quina sort! I a què es dedica? Treballa en un banc. És seu el banc? No. Que té cotxe? No. Oh, llavors estàs arruïnat? Ai, no. Et penses que els nivells fan la felicitat? Que té un germà? No. Això no són coses per la teva edat, Són coses per la meva edat, sempre amb la mateixa comèdia. No fumis, no llencis patates, no llegeixis novel·les, no facis això, no facis l'altre. Hòstia puta! Catherine, no escoltant. Tu com em pots dir això? Després de tot el que t'ha passat. T'ho dic perquè t'estimo. Perquè no cometis les mateixes errades que jo. Per protegir-te. Per protegir-me? No cal que t'amoïnis per mi. Per què? Per Per quina porta has entrat? Ay, pues no sé, chico. Au, va, baixa aquí i engega. ¿Por dónde se va, asistenta? El Señor guiará tus pasos. Hola, hola. Hola. Yo em dic Jimena. Jimena del Monte. Sí. Oye, ¿pero qué hacéis mirándome todas así? O sea, estoy acostumbrada a ver esta mirada de envidia en las mujeres. Oye, disimulad un poco, ¿no? ¿Qué me tengo que sentar aquí? Oye, esto está lleno de gérmenes. A ver, tu chacha. ¿Cómo está el servicio hoy en día, por favor? Bueno. Pues bueno, os cuento un poco. Yo soy de Sánchez. Sánchez Basi. Claro, estos que están en la periferia de Barcelona no conocen la mejor zona de Barcelona, la Diagonal. Sí. Pues bueno, os cuento. Mi mamá cotiza en la bolsa de Nueva York, y tiene un 30% de las propiedades del Fórum. Un día lo hizo mal y nos quedamos pobres. Tuvimos que vivir con 100 euros al día, una ruina. Tuve que desapuntar del club de polo durante 2 meses. Pues ella no para de tener calls y yo soy content creator, ¿eh? A ver, mirad un momento. Vamos a hacernos una selfie, ¿vale?
Un momento. Vale. Simpatizando con los pobres. Doncs amb el poble de Sant Andreu. Perquè això és un poble, no? M'han dit que si dic barri m'apeguen aquí. Bueno. Doncs també faig TikToks, jo. A veure, m'aguantes un momentet al mòbil? Un moment que m'està mirant a mi això, A veure... Pues sí. Anem horitzontal, home. Vale. Pam, pa, pam, pararararam, pam, pararararam. Com ha quedat això? Bé, Molt bé, fantàstic. Bueno, pues, jo estava als meus barris i he vist un tio, uns músculs, uns tatuatges. Ai, que llavors l'he vist pujar amb bus. Clar, jo sempre vaig amb limusina, que dic puja, puja, i nena. I res, ha parat aquí. Perquè què feu aquí? De fet, passa com en totes les novel·les. Hi ha un assassí entre nosaltres, però què l'ajuda a amagar-se? El fet que les altres també menteixen. Per raons diferents, però menteixen. Per tal de descobrir qui és l'assassí, cal que cadascuna de nosaltres expliqui la seva veritat. Escolteu, vull dir una cosa. Filla meva. Es troba malament. És que m'ha tret el cor. Sí, li hem de donar la injecció. Sí, Lluís, porta el teu maletí d'infermera. Va. Què? Ah, no, això no la penso punxar. Escolta, ja n'hi ha prou. T'ordeno que posis aquesta injecció. Està bé. Ho faré només perquè m'ho mana la meva mestressa. La tieta Agustina està molt vàlida. No tinguis por. Ara tornada en si. La punxada ja anirà. No fa comèdia. S'ha desmaiat de veritat? Vols que ja? Però feu alguna cosa, no? Poseu-li una mica d'aigua damunt del cap. Un mocador mullat. Bufetegem. T'he sentit, Gavi. Em vols pagar una bufetada? Si m'has sentit, vol dir que encara ets viva. Millor. Filla meva, com et trobes? Fatal. Tinc el cor aturat. Bueno, dona, tranquil·la. Ara se't tornarà a engegar. Tranquil·la. Que vull la meva punxada. No em vull morir. No, dona, no. No et moriràs pas. Et desmaies 2 vegades cada dia. Molt bé. No us deixaré tranquils. Me n'aniré tal com he vingut. Sola. Sempre sola. Amb el cor malalt i buit. En Marcel era l'única cosa bonica que hi havia en aquesta casa. I vosaltres l'heu matat amb la vostra lletjor. I pel que fa a mi, per mi, també. Tot s'ha acabat. La gòndola dels amants, capítol 8. Però què feu aquí parats? Feu alguna cosa? Poseu-me la injecció! Esta es mi esclava,
Això no és cosa teva. Mama, per què la Catherine i jo som tan diferents? Què vols dir? Ja ho saps, al poble sempre se l'ha parlat. Mama, digue'm només una cosa. El papa és el meu pare, de veritat. Deixa'm, no tinc ganes de parlar d'això. Home, tinc dret a saber-ho. Quan et vas casar, estaves embarassada. Però si això ara no té cap importància, ja ha passat. En Marcel et va cuidar com si haguessis estat la seva filla. Qui és el meu pare? El vaig estimar molt. Tu també tens els seus ulls, també els seus palms, les seves expressions. De vegades quan somrius em sembla estar-lo veient. I on és ara? Va morir en un accident de cotxe, abans que tu nasquessis. Cada vegada que et veig penso en ell, i per mi és una joia, i també un gran dolor. Susana té una casa penjada a la ribera i us hi porta a sentir l'aigua i les vespres al capvespre i la nit també és vostra, és mig boja i això us tempta i ella us dona te i taronges d'unes terres estrangeres. Aneu a dir-li que no us queda amor per ella, de seguida us capta l'ona. Mira el riu i deixa entendre que ella té un amor per sempre. I voleu fer el camí amb ella i sabeu que ella el fa cegues i sabeu que ella es confia, que el seu cos es dona al vostre per no res. I llavors Susana us porta fins al riu amb la mà estesa i el vestit i du les roses i els farracs de les trinxeres mentre el sol inunda el fàstic dels monuments de la terra i us ensenya a veure-hi coses que no hauríeu sabut veure entremig d'escombraries, entremig de flors enceses, com hi ha herois entre les aigües, com hi ha infants que amor no tenen i Susana el mirall d'ella. I voleu fer el camí amb ella i voleu seguir-la cegues, confieu, potser per sempre, l'esperit seu i ella just al vostre cos. Ja que voleu saber tota la veritat, us comunicaré una informació que us manca. En Marcel i la vostra minyona, la Lluís, es coneixien des de fa 5 anys. Què has dit? Sí? 5 anys de piset de solter, caps de setmana clandestins. A l'hivern aquí va quedar vacant una plaça de minyona i algú va contractar la Lluís. D'això se'n diu servei a domicili. Faria millor d'ocupar-se dels seus assumptes, que tampoc fan massa bona olor. Que coneixies el senyor abans? Sí. I vau decidir de mutu acord que vindries a fer de minyona. Sí. I vas acceptar de bon grat aquesta feina? Sí. Per què? Perquè ens agradava. M'estranya. Ets massa vulgar per a Marcel.
Potser necessitava una dona vulgar. Suposo que et pagava bé. Està clar que la senyora no ha fet mai res que no fos per diners. Però si prefereix pensar això... Jo no penso res. Només vull saber. Dona, posi-li una mica d'imaginació. Amb Marcel i jo ens ho passàvem bé. Millor que mai no ho havíem fet. Que va explorar, com ho diria, territoris desconeguts. No és bo allunyar-se del tot una persona. Doncs jo penso que és la cosa més bonica que hi ha a la vida. T'has equivocat de vocació. T'hauries d'haver fet monja. Li parlo d'amor i la senyora se'n riu. Però jo feia molt bé la meva feina. I li estalviava a vostè les obligacions maritals. Compartíem el mateix temps. Si us plau, pare. Les meves filles... Em pensava que volia saber tota la veritat. A més, l'amor del senyor no canvia res. Jo sempre he volgut estar al seu servei, senyora. El que s'ha de sentir. No cal parar l'orella darrere de les portes amb tot el que crideu. A més, no és gaire bonic tot això que dieu del Marcel. Ja era digne de llàstima amb totes vosaltres. I tu l'hauries consolat amb molt gust, oi? Això! Desfoga't amb mi. Desfoga't amb mi per amagar que ahir a la nit el vas veure junt amb la Louise i després devies tornar a plena nit per venjar-te. Té, ja ho tens. Com pots dir això davant de les meves filles? Oh, les teves filles, sí. Molt maques, les teves filles. Gràcies. La Catherine és dolenta i gandula. Aquestes novel·les que llegeix li han girat el cervell. No m'estranyaria que s'inventés alguna maledicència sobre mi. I la Susan està esperant. Bravo. Tu no ets ningú per jutjar-nos. Bé que em jutgeu a mi. La Susan està embarassada i parla com si fos la justícia en persona. A la meva època tothom respectava les noies perquè elles es feien respectar. Ara, mira, van a cafès, fumen, porten pantalons, van de càmping i es deixen fer una bona panxa. Molt bé, pitjor per elles. Aquesta és una prova de la teva negligència a l'hora d'educar-les. Ja que saps tan bé com s'han d'educar els fills, com és que no n'has tingut una dotzena? Perquè a mi els homes sempre m'han respectat. La tieta Agustina encara es verge. No m'estrany. Oh, va, filles, no comenceu. No sé per què us heu de barallar. La nostra ha estat malalta del cor. Li hem hagut de donar la injecció. Para de protegir-me. I para de donar-me lliçons. Si et veiessis els ulls de bruixa alcohòlica. Ets una mentidera, mama. Una mentidera i una hipòcrita devorada per l'avarícia. Hauria d'haver deixat que et podrissis a casa teva. Això m'ho dius a mi? A la teva mare? Avui que el teu home ha estat assassinat? Igual que segurament li va passar al pare. Què vols dir? Que ets una emmetzinadora, mare. En sentit figurat i en sentit literal. El meu cor! Ai, el meu... Amb la teva boca de mercuri encès i els teus ulls com fum, les pregàries en vers, la teva creu de plata i la veu drincant. Qui es creuria en dret a enterrar-te amb les teves ben segures butxaques i visions de cotxe de la gespa amb marques, la teva cara de seda i la cara de cristall. Qui d'entre tots ells se t'enduria? Trista dama de les valls on profetes tristos no t'hi deixen anar. Els meus ulls en dipòsit els
marró. Els he de deixar portar. Oh, trista dama, he d'esperar amb els teus sols de metall i encaix i el teu joc. Sense reina ni as, els teus vestits antics i la cara espectral. No crec que ningú pogués vèncer si ja tens el teu lladre de la condicional amb la sagrada medalla que creues amb els dits de santa, la cara de fantasma, l'esperit. Oh, qui d'ells podria destruir-te? Trista dama de les valls on profetes tristos no t'hi deixen anar. Els meus ulls en dipòsit, els meus tambors del Marroc. Te'ls he de deixar al portal. Oh, trista dama, he d'esperar. Home, què? Estàs desconcertada, però és normal. Per què? Home, la Gavita acaba d'acusar d'assassinar el papà. Ai, de què te'n rius? T'acusen d'un horror i tu te'n rius? Para de riure. No és cap horror, és la veritat. Però què dius ara? T'has tornat boja? Tu per què havies d'haver matat el papà? Ai, el papà. El teu pare. Ai, el teu pare. El teu pare em va portar una vida sense cap problema. Tot solucionat, tot. Ai. Era el principi de la seva carrera. Tu pots arribar a imaginar. Va guanyar una fortuna. Era brillant. Era brillant. I sempre em va tractar amb delicadesa, amb respecte. Però jo no el podia aguantar. Ai, tu no saps el que és passar-te tota la vida al costat d'un home que no estimes. Que saps que mai t'hi podràs apropar. Oh, i que no te podràs treure mai de sobre. Perquè el divorci no hi era. Ni la separació, com avui. Tothom se separa. Ai, em vaig donar molts diners. Sí, molts diners. Però un pare, no. Mira, és el que més m'ha fet molt preocupat. No donar-te un pare. Tu? A tu t'ha preocupat? Sí. Tu has patit? Tu m'has de dir això, a mi, que no he pogut superar mai la mort del papa. Perdona, Perdona. Home, això es passa ja. El meu cor. Necessito les meves pastilles. El meu cor. On les has amagat? Digues on les has amagat. No hi són. Ai, jo no em trobo bé, Són les meves pastilles. No em trobo bé. A prendre aire fresc. Les meves pastilles. Ai, mata'm si vols. Bruixa! Em mato! No, només per res, Mariet. Per què no cal que vols escoltar? I digues, Susana, com és quan te'n vas al llit amb un noi? No saps com es fa. Esclar que sí, però què se sent? Se sent plaer? Bé, hi ha plaer i plaer. Això depèn.
com et va l'institut? Què tal, l'anglès? Que no pots contestar? Que et fa vergonya. Va, para de preguntar, estàs obsessionada, Val, ja em semblava a mi que ets una frígida. Què? I ara? Què vol dir aquesta nova paraula? Sí, home, sí, que ets com un frigorífic, que ets com massa freda per sentir plaer. Escolta. Mira, Susana, t'adverteixo, si et tornes a picar amb mi, diré a tothom que ets una frígida. Fes el que vulguis. De totes maneres, tu no ets la meva germana de debò. Què dius? La mama m'ha dit que el papa no és el meu pare de veritat. No és veritat. De totes maneres, és millor que en Marcel no sigui el meu pare. Però com pots dir això? Em jures que no li diràs a ningú? T'ho juro. El nen que porto al ventre me l'ha fet en Marcel. L'Enric, sisplau. Posa aquí. No! I jo poso l'ara. Et creus que ets la mestressa de la casa? Sí, ja n'estic farta de ser la seva minyona. Però no et creus que estàs? Ets la meva empleada. Si sóc la seva empleada, no és per necessitat, ni pel senyor. És per vostè, senyora. Encara que avui m'ha decepcionat la seva falta d'autoritat, la seva mediocritat. No sé pas com acabarà tot això. L'Agustín no para de plorar. La iaia de l'Ira. I la Louise que es creu qui sap què. I la Pierret, on és? No ho sé. Jo tampoc. Doncs espero que no hagi marxat. Marxat amb tota aquesta veu. Ja us vaig dir jo que em semblava perillosa. No ha contestat cap de les nostres preguntes. Serveixo un cafè, senyora. Sisplau. Lluís, saps si la Pierret ha marxat? Ho dubto molt. La reixa és tancada i no me l'imagino saltant la tanca. On són les seves coses? La seva bossa és allà. Qui tenia raó? Com és possible? És el revolver del pare. Penso que la Pierret es va ratllar i la nit amb en Marcel. Ha tornat aquest matí i l'ha matat mentre dormia. Ell sempre portava l'arma al calaix de la tauleta de nit per protegir-nos dels lladres, deia. I ella ho sabia. Li ha tapat el cap amb el coixí per silenciar el tret, després ha marxat a casa seva i ha esperat el moment oportú de tornar aquí amb el pretext d'aquella trucada misteriosa. Vols dir? Sí, segur. Senyora, miri! Oh, Agustín! Uau! Què t'ha passat? Res. Només que tenia ganes de sentir-me una miqueta atractiva, això és tot. I tinc dret, no? I tant que sí. T'has posat un vestit meu, oi? Sí. Espero que no et sàpiga greu. No, esclar que no. Estàs magnífica, teta, Agustín. Que goig veure't així. És increïble aquest canvi. Sorprenent de veritat. Ja us acostumareu. Ella tenia una rosa de paper.
paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, en el poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Les mans de la gent passaven una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. I varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú en sabia res. Però com una consigna circula secretament demà per tot el poble una rosa de paper. Demà per tot el poble una rosa de paper. On eres? He anat al bany a arreglar-me una mica. Per què somrius així? Com a mínim em podries donar les gràcies per haver-me mossegat la llengua. Sobre què? Tens un amant. Tinc un amant. I és el teu darrer descobriment. No, és el primer. I he matat el meu marit perquè tinc un amant. Jo no ho he dit, això. A més, seria massa senzill. Si totes les dones que tenen un amant matessin els seus marits, no quedarien de marits en aquest món. Ni tampoc de mans, perquè són els mateixos, no? Em pregunto com pot ser que un home t'estimi. Et creus més atractiva que jo? Bé, el desig d'un home és quelcom que cal cultivar. Encara que jo estic tan decebuda dels homes que sovint m'estimo més la tendresa d'una dona. I creu-me, l'amor entre dues dones no és tan estrany. És senzillament un plaer que hauries de provar per oblidar-te dels homes. Tan mal t'han fet els homes. Sí, També en Marcel. sobretot en Marcel. Se me'n fot el mal que m'hagin pogut fer els altres homes, els hi he tornat. Em escreix. Però en Marcel era l'únic parent que em quedava i quan vaig venir aquí em va tancar la porta. Quan va saber de les meves aventures em va donar l'esquena i això no li ho perdonaré mai. Aleshores el vaig obligar a donar-me els diners. Sí. La Louise ho va sentir bé. Si no em dones els diners, et mato. Quan tens una germana amb problemes i no l'ajudes, s'acaba pagant. Això que acabes de dir t'acusa. No. No es mata la gallina dels ous d'or. Ningú no ho faria, això. Ni tu ni jo. Creus que sóc innocent? Sí, n'estic convençuda. Et vull donar les gràcies, doncs, per la teva discreció. No per mi, per les meves filles. De res. Diguem-ne que és un gest de complicitat femení. Et vull dir una cosa. Hores d'ara jo hauria de ser ben lluny. Anava a abandonar el meu marit. Tinc les maletes fetes. Però ara és mort. Assassinat la mateixa nit que jo l'anava a deixar. És terrible. Pobre Marcel. I ara què serà de mi?
Escolta, Pierret, aquests diners que Marcel et va refusar te'ls donaré jo. No cal. T'he mentit. No me'ls va refusar. I per què no ho has dit? Perquè ja no els tinc. Els he donat a un home que estimo. Sí, mira, jo també pago de vegades. I aquest home els necessitava per fer un viatge a Mèxic. Un viatge a Mèxic? Quan li has donat? 500.000 francs. I aquests 500.000 francs eren dins d'un sobre? Sí, dins d'un sobre gran de color marró. Per què? Escolta'm, on vas, David? No em diguis que... Escolta, però qui és el teu amant? Ho saps molt bé. El soci del meu marit, en Jacques Ferrand. Jacques Ferrand és el teu amant? Aquest és el meu sobre, els meus diners! És buit. No hi són els diners. Algun segur. Jacques! Tu el vas podrir amb la teva dignitat. Amb el teu aire tranquil, de dona ben alimentada, ben cuidada, sense por per l'endemà. La vida tranquil·la. Ara ens ho podem dir tot, oi? Doncs sí, jo sóc una burgesa fracassada, igual que tu ets una puta fracassada. Mira, David, ara mateix t'escanyaria. Tinc ganes d'arrencar-te els ulls. Mama! Què fas? No res. Conversava amb la Pierret. Cau en mi, ja. No és el que sembla. No, si no sembla res, de mi. Portes el meu abric? Ja està bé. Avui tothom m'agafa la roba, primer la meva germana, després la criada. Trobo que em queda molt bé aquest abric. I tant que sí, però treu-te-la ara mateix. Catrín, fes el favor de treure la iaia del quarto de les escombres. La iaia és al quarto de les escombres. Sí, està fent una migdiada. Això Iaia? Iaia? Contesta, iaia! On sou? No me'n recordo de res. Mira, més val així. Hi ha coses que més val la pena oblidar. No sé. He somiat que Marcel era mort. Porcellana buscava una ànima dintre teu i això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Noia de porcellana, la teva entranya és plena de vent. Una brisa de maig amb pètals de roses, aire innocent. Noia de porcellana, tot el teu cos és un recipient a punt de ser omplert d'aigua. Posar-hi un lliri quan ve el bon temps. Noia de porcellana, buscava força en el teu parlar. I això era com buscar papallones blaves damunt la mar. Noia de porcellana, tot és tan fràgil que t'has tancat sota d'una campana que sona dolça i és de cristall. Noia de porcellana, buscava llum a la teva pell i això era com buscar papallones d'aire i embufar el vent. Noia de porcellana, tens la mirada ben
transparent. La pena cel·lofana i la carn translúcida i repel·lent. Noia de porcellana, què vols que et doni no donant res? Ets freda i inhumana i et preocupes de 5 a 7. Molt bé, doncs, escolteu-me bé. Us explicaré un bonic conte de Nadal. Hi havia una vegada un home bo que estava envoltat de dones que el martiritzaven. Ell lluitava i lluitava, però elles eren més fortes que ell. I aquest home se'n va anar a dormir encara més cansat, més arruïnat, més decebut. I comença llavors la ronda de les dones. I la seva filla, Catherine, amagada darrere la porta, que ho veu i ho sent tot. I vet aquí el que passa. A les 10, acte primer. La seva sogra, que hi va acollir a casa seva, li refusa les accions. Un vell gest de generositat hauria pogut salvar aquest home. Però la vella, que és una vara, decideix dir-li que les hi han robat abans que donar-les-hi. A 11:15, acte segon. És el torn de l'Agustín. Vell escurçó intrigant ve a destil·lar el seu verí, a bavejar les últimes xafarderies. Jo crec que la tieta no va matar el papa, no. Només el va fastiguejar i desanimar. Però això només fa que començar. A les 11 comença l'ofensiva. La seva dona, la meva mare, li comunica que el deixa i que se'n va amb l'home que l'ha arruïnat. El seu soci, en Jacques Farnó. A 11:45 és el torn de la Louise, que fa la seva aparició de vampiressa. Falsa minyona, però autèntica, perversa, especialitzada en fer desgraciats els homes de les cases on treballa. Després, del torn de la Pierret, ve a emportar-se la gallina dels ous d'or, 500.000 francs, no està malament. I per acabar de rematar, la seva filla Susan arriba clandestinament de Londres i li confessa que està embarassada. Quina bona nit! I qui rep el pare a continuació? That's the question! Ara m'escolteu, oi? Ara sí que m'escolteu. Ara vosaltres ja heu acabat. Ara tan sols quedo jo. Calla. Calla. Pobre papa. L'he anat a veure aquest matí a les 6. Estava plorant. És terrible quan un pare plora. N'heu vist mai cap? Plorava llàgrima viva. I llavors m'ha dit, filla meva, ets preciosa, llegeixes massa i no et rentes mai les dents, però ets l'únic que em quedes en aquest món. Jo li he promès qualsevol cosa per fer-lo feliç. I m'ha dit, que bé que es deu estar quan s'està mort. Jo m'he posat molt trista, amb aquells ulls tan grans, tan oberts, plens de llàgrimes. Llavors he tingut una idea. La idea de fer-lo lliure. Bé, ja n'hi ha prou, gràcies. Pues no cortes ahora, tío, que está mejor momento. Madre mía, por fin lo veo todo claro. Senyores i senyors del jurat, ja estem passant la deliberació. Com vostès saben, els hem portat fins aquí perquè ens ajudin a descobrir qui
qui és l'assassí o l'assassina del senyor Marcel? Pero que la gente es buena, ¿no? Claro, es que no entendemos nada. Com, que no sabíeu res? Bueno, Què és això? Perdoni, no em va dir que calia que ells ho sabessin. Vaig pensar que era millor que creiessin que estàvem muntant una obra de teatre. Com que sabia que jo havia participat en un grup de teatre amateur, em va proposar de muntar la reconstrucció del crim per veure si en trèiem l'aigua clara. Us ho haurien d'haver dit, però ara ja és massa tard. La verdad siempre por delante, hombre. Em presentaré. Soc el jutge d'instrucció Jaume Ferrer. I aquest és el tinent Aragó. Senyores i senyors del jurat, ha arribat el moment que ens ajudin. Com bé els deia la carta de convocatòria, vostès no formen part d'un jurat normal. A les seves mans no està a decidir qui és l'assassí o l'assassina del senyor Marcel Dipont, sinó ajudar-me a descobrir qui ha assassinat el senyor Marcel Dipont. Ya vaya responsabilidad esta pobra gente. Ara vostès, a mà alçada, ens diran qui creuen que és la culpable. Aneu dient els vostres noms. Jo la Vane, però jo no sé nada. Solo usted, Jimena. Jo la Loli, però... No, home, no, el nom dels personatges. No explica nada, de verdad. Són pseudònims per tal de protegir la identitat de les verdaderes implicades. ¿Qué puedo apuntar, teniente? Claro, La letra. Y lo puedo hacer en números romanos, ¿te parece? A veure, la primera per ordre alfabètic. Empezamos. Agustín. Qui creuen que és culpable l'Augustín? Hombre, que es muy mala. Mira que tengo cara de santa, nena. Estos dos como dicen que no. Qué bien. Catrín. La hija. Catherine? Que lo ha liado todo. Qui pensa que és Catherine la culpable? De verdad. Ah, bueno. Vamos a animar. Y 7 como los pecados capitales. Gaví. Gaví? La mujer, pero que se no me lié. Com es diu? Mami. Ay, mira, ella quiere acusar a la abuela. Ay, es un spoiler. La Gaby, nadie, de verdad, la mujer. Una persona. Ah, una, como Dios Todopoderoso. Venga. Luis. La criada. Siempre la criada. Ella sabe. 5 personas. Venga, a ver. Ahora sí. Prepara. Contigo les plumes. Cara. La mami. La abuela. Ay, porque mató un perro, ya le llaman mataperro. 12 como los 12 apóstoles. Mira, qué bonito. 12. Ay, que me toca. Mire, con el pelo. A ver, ¿quién sabe escribir? Ay, que me toca. Mírate un momento. Tom, que t'apunto, vinga. Mira, como le gusta a ella. Luces del cuerpo. Pierrete. Que me han hecho hacer de zorrichi. El padre venido, se me... Ay, no puede haber... Senyoreta, sisplau. No, perdónele. 2 vots. Hay 2 votos. Bueno, como María y José. Això. Susan. Susan? La hija embarazada. 2 vots. Hay gente que ha votado dos Muy veces. bien. ¿A qué chico no le ha gustado que tenga relaciones con tu padre? Chico es buena gente. Que lo veo muy claro todo. Mire, usted ya entiende, ¿no? ¿Sabe de números romanos?
Senyores i senyors del jurat, per majoria absoluta, la... Vaya lletra tens, noi. Que le enseñaron las monjas de Salamanca. Mami. Mire, que el señor sí que entiende. L'àvia, mami, és la culpable. Tu has matat el papa? Qui ha parlat de matar? El papa no és mort. De fet, mai no ho ha estat. Aquesta ha sigut la meva força i la que m'ha permès jutjar-vos amb amor. El papa és viu, i ben viu, darrere d'aquesta porta. Papi, no ploris. Les dones d'aquesta família no s'ho mereixen. Papi, ets un mangui. Llavors, he muntat en contra vostra aquesta comèdia macabra. Mama, te'n recordes del joc de maquillatge teatral que tenia quan era petita? Encara era a les golfes. M'ha quedat una ferida digna de tenir de zombis. Lluís, te'n recordes? No has trobat a faltar pas el pot de ketchup a la cuina? Després... he telefonat a la Pierret i he tallat els fils del telèfon. He espaiat el cotxe. He amagat els 500.000 francs de la mama. He posat el revòlver del papa a la bossa de la Pierret. I he amagat la clau de l'habitació del papa perquè el deixéssiu en pau. En resum, ho he preparat tot. Ho he previst tot. I totes vosaltres heu picat. Calia que totes les veritats esclatessin tot d'una i totes alhora. Sí, des d'aquest matí, el papa està darrere la porta i ha escoltat tot el que heu explicat. El papa, alliberat de totes vosaltres, només espera que la seva petita Catherine el vagi a buscar per anar-nos-en ben lluny. Perquè jo sóc l'única que l'estima de veritat. L'única que desitja la seva felicitat. N'estàs convençut amb tot el que has sentit, papa? N'estàs convençut? Doncs et protegiré. Papa! No! No! Per què ho has fet? Només era una broma. Només era per jugar. Jo et volia protegir i no he pogut. S'han passat tot el tub de pastilles. Ara sí que heu sigut vosaltres qui l'heu matat. Gracias.